El restaurant Jardí al Cellaret és la millor proposta enogastronòmica de família Torres. L'espai està al costat del centre de visites, a Pacs del Penedès, a tocar de Vilafranca. El Cellaret és una gran manera d'allargar la visita al celler o una oportunitat única de tastar els vins de Torres amb cuina mediterrània elaborada pel xef Sergi Millet. Si opteu per menjar a la terrassa, teniu vistes al Jardí d'Oliveres i a les vinyes. Al fons, les llegendàries vinyes del Mas La Plana, on podreu passejar abans o després de l'àpat. A dins és un restaurant espaiós, amb finestrals, amb plats deliciosos i amb una bona relació qualitat-preu. Hem tastat croquetes casolanes amb una copa de l'escumós bar Don Kenneth, porros confitats amb stracciatella de burrata i praliner amb uns sons de Prades. I estic tàrtar amb el clos ancestral. Arròs campestre de pollastre i botifarra negra amb el salmos negre del Priorat, que estrena etiqueta, i una brutal escuma de brandy sour de fruita de la passió amb maduixots i crumble, amb una copeta de Torres 20 amb gel. Esclar que després hem anat a fer un vol entre les vinyes, però no gaire lluny, que ens hem deixat el cor sobre les estovalles del restaurant Jardí al Cellaret.